I com puc veure que estic gravant? La volta. No fa gràcia. Sí, però aquest vídeo, aquest trosset, què? Yes! Aquesta és l'Ània i aquí està el Sergei. Són els nostres couchsurfers i ara estem arribant a l'Ermitage. Aquí està l'Alfredo molt sèrio. Això és la plaça... No, el Palau d'Hivern, perdó. Hi ha un moment. I bé, aquí hi ha un arc molt impressionant amb uns cavalls. Continuem encara a la cua. Portem 1 hora i mitja. Estem... I aquí encara no ens movem. L'Ània i el Sergei també estan molt cansats de fer cua. Però Em bueno, sembla que ens posarem a dinar aquí a la cua. creiem que sí perquè és 1 hora i mitja i d'aquí poc començarem a tenir gana. Si Ho no és que en podem tenim veure, ja alguns. encara hi ha molta gent esperant i vés a saber quan entraran. Potser entren a les 5, A les 6, a les 6, però recordem que el museu tanca a les 6. Així que recomanem a tothom que vulgui visitar l'Ermitage que vingui molt més d'hora que nosaltres. Que no sigui que som uns tringats. Nosaltres som uns lents i uns mandrosos. Us recomanem que vingueu a les 10:30, que és quan obre el museu. O abans. Hem estat 4 hores mirant el museu, més o menys ho hem vist una mica tot, i ara ens dirigim a comprar les entrades del tren. Ja hem comprat bona part dels bitllets de metro, bueno, de tren. Ens ha costat una mica. Estic suant la gota gorda, jo. Perquè ningú ens entenia, no quedaven bitllets, el que volíem, hi havia una cua immensa, però bueno, més o menys arribem fins a Yekaterinburg, la meitat del viatge. I ara haurem de veure què fem a partir d'allà. Hem de trobar bitllets des de Yekaterinburg fins a Ulan-Ude. I ara ja anem cap a casa, sopem una mica i descansem. Sopar rus avui, que ens conviden com a sopar. Estem aquí en un sopar amb tot de gent russa, ha vingut unes noies d'una revista per gravar-nos i estem en couchsurfing i tot això és el banquet. Ja estan la Laia i l'Alfredo, ja han començat a menjar. No es veu molt perquè són les 9, les 10. I són tots els amics del Sergei i l'Ània. Estàs fent vídeo? Sí. Està boníssim. Està molt bo, eh? Четверть бутылки чертовки. Estamos grabando nuestro viaje en vídeo. Ты сопьешься. Не стоит. Чертовка оказалась более насыщенной. Acabem de sopar i ara s'acaba de posar el cel molt negre i sembla que estigui a punt de ploure. S'ha de dir que durant el dia ens ha fet una temperatura de 30 graus. Durant el dia hem estat a 30 graus, però ara de cop i volta... Que hem de creuar per la via del tren i... Em sembla que no és el tren en el que nosaltres anirem, però... És interminable. Aquí és on vivim nosaltres, cada dia hem d'arribar a aquestes vies del tren. Però el lloc és molt guai, en veritat. És una ciutat dormitori, em sembla. El Xavi i aquí està l'Alfredo. Estem fent cua per aconseguir comprar els bitllets per anar a continuar el nostre viatge a través de Mongòlia. Com podeu veure, això és un caos. Hi ha molta gent, cues molt interminables i persones una mica antipàtiques. Aquest és el lloc on hem d'agafar els bitllets i això és la gent que tenim al davant nostre. Potser d'aquí una hora o així ho aconseguim. Ja tenim els bitllets, per fi. I ens han costat molt barats. Per menys de 150 euros ens creuem Sibèria, tot Rússia. En horaris una mica xungos, però bueno. Ja us explicarem com ens va en el tren. No sabem què és, però estan aquí tocant la música. L'Alfredo i la Laia volen ballar molt. Estem esperant. El Xavi també. Això és el Palau de l'Almirantazgo.